S'acosta el final d'any i des de la Secretaria de Política Sindical volem fer balanç de la feina feta a través del Gabinet de Seguretat i Salut Laboral i Medi Ambient. Aquest any hem treballat amb un objectiu clar: apropar el sindicat a tots els sectors i a tots els territoris, escoltant i donant resposta a les inquietuds dels delegats i delegades de prevenció de la UGT de Catalunya. Hem impulsat jornades arreu del territori i en tots els sectors, amb una gran participació de delegats i delegades i persones compromeses amb la prevenció de riscos laborals. Aquestes accions han arribat a més de 700 persones. També hem donat visibilitat a temes clau com les agressions a la feina, la protecció de la maternitat, els riscos derivats de l'amiant i del radó, els riscos psicosocials, així com l'important estudi sobre el burnout en l'àmbit sanitari de Catalunya, entre d'altres. La formació ha estat una aposta prioritària. Hem col·laborat amb entitats de reconegut prestigi per oferir cursos específics en seguretat, psicosociologia, ergonomia i higiene industrial, reforçant així el paper dels nostres delegats i delegades de prevenció. Alhora, hem fet tot el possible per assessorar i acompanyar les delegades i delegats de prevenció en el seu dia a dia, mantenint reunions amb ells i donant suport en aquells temes que ens han traslladat. De cara a l'any vinent i els propers anys seguirem treballant amb la mateixa determinació, trepitjant territori, trepitjant sector i treballant de manera cooperativa amb els responsables sectorials i comarcals de seguretat i salut laboral i medi ambient de la UGT, Serveis Públics de Catalunya. Perquè la seguretat, la salut laboral i la protecció del medi ambient no són opcions, són drets. Bones festes i que el 2026 sigui un any segur, saludable i compromès amb el nostre medi ambient.